sóc membre de la comissió que atorga el guardó de Santa Casanova. Quina és la seva guardó i el sentit del guardó, jo crec que té un sentit bàsic, que és el de recordar la figura de Sandra Casanova, el de no perdre aquelles persones que al llarg de la història han fet tant per Catalunya i que d'alguna manera han estat com oblidades o amagades, no? Per tant, és donar rellevància en el personatge, aquesta és la primera intenció de fer el guardó. Recordar-lo cada any d'alguna manera, rememorar doncs, que hi ha persones que han lluitat molt pel nostre país i que han donat tota la seva força per Catalunya i ell en va ser una. Per tant, el objectiu del guardó és aquest, és rememorar aquesta persona. I evidentment, com que ell era una persona polifacètica, amb múltiples inquietuds, múltiples activitats, però una de les que tenia claríssimes era de la defensa de la llei, no? La defensa del català. Llavors, el motiu de donar el guardó al casal del mestre és, en certa manera, perquè avui el casal per nosaltres significa l'esperit de tots aquells mestres que d'ençà del franquisme cap aquí van ser perseverants per no perdre la llengua catalana. Perquè la llengua tornés a les aules, perquè la llengua tornés a ser una llengua d'aprenentatge, perquè tornés a formar part de la del poble. I avui jo crec que més que més té una rellevància molt gran donar aquest premi, perquè avui el català torna a estar amenaçat. Malgrat no ens haguéssim pogut imaginar de cap manera, avui tornem a tenir la llengua catalana amenaçada. Per tant, encara torna a dir... i el lliurament del segon guardó Salvador Casanova, que aquest any són els mestres impulsors de l'escola catalana, representats pel casal del mestre de Granollers i el Vallès Oriental. Hi haurà una actuació musical dels nens de l'escola Pere Anton i abans un vídeo molt curtet i molt interessant que explica el projecte musical d'aquesta escola, l'escola Pere Anton, que és la que avui ens amenitza la cerimònia. Ara doncs el vídeo. Som els nens de quart de l'escola Pere Anton i ara tocarem un tema que es titula Yellow Submarine, dels Beatles. Yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine.
popular dels Estats Units.